cristianes. I per tant cal recordar a tots aquells que insisteixen en que Europa és fonamentalment un espai d'arrels cristianes que estan equivocats i que no va per aquí en absolut el futur d'Europa. I és necessari recordar que si bé en l'àmbit privat cadascú pot pensar el que vulgui i tenir la fe que vulgui, en l'àmbit públic l'única manera que tenim de construir una Europa per a tothom és precisament mantenir un espai laic, unes institucions laiques, unes institucions al marge del que puguin ser confessions religioses o fes religioses o clarament, insisteixo, determinades obsessions. I en aquest sentit vull deixar-la clarament de responsabilitats. Per mi és incomprensible, inacceptable, intolerable que defensi a una persona com el cardenal Cañizares quan diu, el cardenal Cañizares, que és pitjor el fet de practicar l'avortament o el fet d'accedir al dret a l'avortament que no pas els abusos que durant anys, diria gairebé en alguns casos fins i tot segles, ha practicat determinats sectors de l'Església Catòlica en el marc de les seves escoles i en el marc dels seus àmbits contra nens. Crec que és molt important recordar que aquests abusos són absolutament... Jo crec que el que hem de fer és resoldre el tema del finançament. Aquest és el tema fonamental. I en aquest sentit és evident que els ajuntaments són la peça clau, la peça fonamental i des del punt de vista dels recursos públics estan absolutament infradotats. Això fa molt de temps que ho diem, fa molt de temps que ho lamentem i fa molt de temps que reclama una resposta clara per part del govern central i des d'aquest punt de vista crec que com a Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida i sobretot la feina que ha fet el diputat Joan Herrera al Congrés de Diputats està d'exemplar, reclamant, demanant, insistint precisament en aquest increment. Però insisteixo que en el marc de la campanya fer aquesta proposta és, des del meu punt de vista, necessàriament electoralista, mentre no tinguem resolt el tema estructural i el tema important que és el tema del finançament. Mentre no tinguem una proposta clara, convincent i satisfactòria amb el tema del finançament, aquest tipus de propostes no deixen de ser clarament allò brindis al sol que en aquests moments no podem valorar. Aquest resultat francament no ens preocupa especialment perquè entenem que la campanya el que està fent és servir per explicar i mobilitzar cada vegada més aquestes opcions, aquestes ganes que molta gent té que les coses canviïn i insisteixo una altra vegada més, jo lamento aquesta obsessió que alguns partits tenen, bàsicament els dos grans partits tenen, per intentar bipolaritzar aquesta campanya perquè francament crec que no ho estan aconseguint, crec que és necessari recordar que precisament un dels valors que té la democràcia és la diversitat d'opcions polítiques, és la pluralitat de projectes, és la pluralitat de propostes